Bé, hola, bon dia. Jo sóc la Gemma Roca i bueno, principalment al principi volia simplement agrair-vos a tots els participants la vostra assistència. Espero que estigui sent del vostre interès la jornada i a continuació procediré a fer la presentació de la segona xerrada de la qual consta aquesta jornada, que porta per títol l'aplicació de llevats no sacaromices per incrementar l'acidesa. Com ja ha estat comentant l'Anna, en la xerrada anterior, des d'Incavi, es va dur a terme una selecció de llevats aïllats de microvinificacions espontànies a partir de Vitis vinifera subespècies silvestris, com hem comentat, Vitis silvestris. Concretament, en aquesta xerrada, parlarem de la Chancea thermotolerans. Se'n van aconseguir aïllar 11 aïllats, els quals trobem mencionats en la diapositiva, i un segon, que posaré el punter, perfecte, als 11 aïllats, als quals se'ls va atorgar un codi, el qual constava de dos valors i una lletra. El primer valor feia referència a la localització de la qual havien estat aïllats els raïms de Vitis silvestris. Com podem veure, diversos d'aquests aïllats corresponien a la mateixa localització i en total se'n van poder aïllar de 7 localitzacions diferents. A continuació, la següent lletra corresponia M a meitat de fermentació i F a final de fermentació. Mentre que el segon valor corresponia al número d'aïllat que se li atorgava a nivell de laboratori a cada una de les colònies obtingudes a partir de les microvinificacions espontànies de Vitis silvestris. Quin era el següent pas? Nosaltres havíem obtingut 11 aïllats diferents i el que volíem veure era si aquests 11 aïllats corresponien a 11 soques diferents de la Chancea thermotolerans. Per poder avaluar això, el que es va realitzar va ser un seguit de PCRs, anomenades Ràpid PCR, la qual es basava en l'amplificació de diferents dels segments d'ADN genòmic amb diferents primers que tenim en llista aquí a la diapositiva, els quals eren primers petits, d'unes 10 a 14 parells de bases, i que tenien un alt contingut en Gs i Cs. Què aconseguíem? El que obteníem era un perfil de bandes amb cada un dels primers que s'havien avaluat per cadascuna de les soques de les possibles soques dels aïllats que teníem de Vitis silvestris, de la Chancea thermotolerans. Què volíem fer? Era la combinació de tots aquests primers i llavors obteníem tot un seguit de perfils o de perfils de bandes per cada un d'aquests primers per totes les per les per les 11 pels 11 aïllats, obtenint així una empremta digital de cada un dels aïllats, la qual cosa ens donava una característica distintiva entre cada una o entre les soques de la mateixa espècie. D'aquesta forma, el que vam obtenir va ser el següent resultat. Aquí en la diapositiva trobem cadascuna dels aïllats, els 11 aïllats, per als 5 primers que es van utilitzar. I en vermell tenim ressaltades aquelles petites diferències que vam observar en cada una dels perfils de bandes. Combinant tots aquests resultats, el que acabàvem veient era que dels 11 aïllats que havíem obtingut, 10 de, dels 11 aïllats, 10, dos d'ells eren la mateixa soca. Per tant, dels 11 aïllats podíem acabar concloent que teníem 10 soques diferents. Un cop teníem les 10 soques diferents, la metodologia que vam seguir va ser l'estudi d'aquestes 10 soques en inoculació seqüencial de les Chancea thermotolerans amb una Saccharomyces cerevisiae. A més, a part de la inoculació seqüencial avaluant les 10 soques, el que volíem fer era també avaluar quin era el temps òptim d'aquesta inoculació seqüencial, és a dir, quin temps era l'apropiat on deixar la Chancea thermotolerans inicialment sola per poder veure el seu efecte al final de la fermentació.
Llavors, es van seguir tres etapes principals en tot l'estudi. La primera etapa era la que es va fer amb més petit volum, utilitzant flacons de 50 mil·lilitres i utilitzant un mos pasteuritzat blanc. Aquesta primera etapa es basava en un screening de les 10 soques que s'havien aïllat de Vitis vinifera, i es volien seleccionar les dues soques de l'Agència de Thermotolerance que et donessin un millor resultat, un resultats més òptims al final de la fermentació. El següent pas va ser l'increment de volum passant a 250 mil·lilitres i en aquest cas es va utilitzar un mos pasteuritzat negre i es volia avaluar els diferents temps d'inoculació seqüencial. Finalment, un cop ja teníem establerts quins eren els temps adequats per a la inoculació seqüencial i les dues soques seleccionades de l'Agència de Thermotolerance, es va procedir a l'últim pas, que era ja l'augment de volum i portar tota aquesta experimentació, que fins ara era a nivell de laboratori, a nivell de celler experimental, ampliant els volums fins a 9 quilos de pasta i utilitzant lleteres. En aquest cas es van dur a terme microvinificacions tant amb xarel·lo, que seria les vinificacions en blanc, i en negre Cabernet Sauvignon. El primer pas, que era l'screening de les 10 soques de l'Agència de Thermotolerance per poder-ne seleccionar dues. Bé, aquí tenim a la diapositiva l'esquema de tota la metodologia que es va seguir. Com us he mencionat, es va fer servir mos pasteuritzat blanc i trobem esmentades les característiques inicials d'aquest most i, com podem veure, es va fer una inoculació seqüencial de les 10 soques de l'Agencea Thermotolerance aïllades de Vitis silvestris, més dues de l'Agencea Thermotolerance que es van escollir comercials. Totes aquestes condicions inoculades després seqüencialment amb Saccharomyces cerevisiae comercial i també es va utilitzar un control on es feia una fermentació només inoculant Saccharomyces cerevisiae comercial. En aquest cas, totes les condicions, totes les combinacions es van fer inoculant seqüencialment a les 24 hores la Saccharomyces cerevisiae comercial. Les fermentacions es van dur a terme a 18 graus i es va dur a terme un seguiment diari de la pèrdua de pes per poder controlar el seguiment de la fermentació i poder avaluar quan anava finalitzant. La gràfica següent mostra la cinètica fermentativa de totes les condicions avaluades, on s'expressa la pèrdua de pes en grams al llarg del temps. El que podem veure és que, tot i que algunes van tardar més temps que d'altres, mentre que algunes als 28-29 dies van poder acabar i altres es van allargar fins a pràcticament 43-44 dies, totes elles van poder acabar la fermentació alcohòlica. De tots els vins obtinguts, es van avaluar paràmetres dels vins finals. Els més representatius estan mostrats en la diapositiva, com són el grau alcohòlic, el contingut de glicerol, l'àcid acètic, l'àcid màlic, el pH i l'acidesa total. Remarcar que totes les experiències es van dur a terme per triplicat i que s'ha de tenir en compte que, en aquest cas, els experiments es van dur a terme a molt petit volum, 50 mil·lilitres, com ja he comentat abans, i que, per tant, la reproducibilitat de les experiències és complicada. Llavors, aquest estudi ens servia, com hem dit, per un screening, per poder avaluar o perquè ens pogués ser fàcil poder decidir quina o quines soques de l'Agencea Thermotolerance aïllades de Vitis silvestris eren les més adients per poder seguir amb els següents experiments o les següents planificacions que teníem per fer a continuació, ja que era inviable poder fer microvinificacions amb lleteres per triplicat de 10 soques de l'Agencea Thermotolerance. Per tant, avaluant tots els paràmetres que estan presentats en la diapositiva
i veient que les que estan tant en lila com en blau fan referència a les soques de la Chancea thermotolerans aïllades de Vitis silvestris, mentre que les que estan en ocre fan referència a la Chancea thermotolerans comercial i, finalment, la que és amb un groc més claret, la inoculada només amb Saccharomyces cerevisiae, vam acabar decidint que, per combinació de tots els resultats, les dues soques que millors resultats o que més òptimes ens semblaven per poder continuar l'experiència eren les dues que estan marcades en lila. Per què? Perquè observàvem un increment de l'acidesa total respecte a la majoria de la resta de soques de la Chancea thermotolerans aïllades de Vitis silvestris. A més, també observàvem una reducció del grau alcohòlic i els nivells de glicerol, sobretot en el primer cas, potser era la que s'observava una mica més elevat. Per tant, es van seleccionar dues soques, la que anomenàvem 4M15 i la que anomenàvem 26F12. A partir d'ara, ja tota l'estona estaré parlant d'aquestes dues soques, com aquelles que són aïllades de Vitis silvestris i en combinació també, com a controls, les Chancees thermotolerans comercials. Per tant, el següent pas ja era l'increment de volum i l'avaluació d'aquesta inoculació seqüencial i poder avaluar el temps adequat de fer aquesta inoculació. Bé, la metodologia, com podeu veure, és molt, molt semblant. Inoculàvem seqüencialment. En aquest cas, vam avaluar dos temps d'inoculació seqüencial a les 24 hores i a les 72 hores. I en aquest cas sí que vam fer fermentacions inoculant les Chancees thermotolerans soles, després coinoculant i inoculant només la P29. Com recordem sempre, totes les experiències per triplicat. Les fermentacions es van fer a 18 graus, es va fer un seguiment diari de la pèrdua de pes i en aquest cas ja es van fer recomptes de població i estudis d'implantació a les 72 hores, a meitat i a final de fermentació. Els estudis d'implantació ens servien per poder avaluar si aquella soca que havíem inoculat era la que s'implantava i la que es trobava al llarg de tota la fermentació i en quina proporció. Bé, primer que tot trobem el resultat de la cinètica fermentativa per totes les condicions esmentades, inoculacions soles tant de les Chancees com de les Saccharomyces cerevisiae, inoculacions seqüencials a les 24 hores i inoculacions seqüencials en 72 hores. Destacar que en aquest cas la Saccharomyces cerevisiae que es va fer servir s'anomena P29 i és una soca pròpia d'Incavi. D'igual manera, tenim la cinètica fermentativa expressada en la pèrdua de pes en grams en funció del temps. I com es pot observar, la condició o la fermentació que es va dur a terme només amb la P29 va acabar abans que la resta que havien estat inoculades seqüencialment. A més, destacar que les que es van inocular només amb la Chancea i la Chancea comercial més la P29 a les 72 hores no va acabar la fermentació. Com ja he dit, es van fer controls d'implantació. En aquest cas, en aquest punt, us mencionaré una mica com fèiem aquests controls d'implantació i es podrà assimilar a les següents experiències que explicaré més endavant. A la diapositiva us presento els diferents patrons de totes les soques que s'han utilitzat al llarg de tota l'experiència. Per una banda tenim les tres, les Chancees thermotolerans. Les dues primeres són els patrons o els perfils de bandes que surten de les dues les Chancees aïllades de Vitis silvestris. El tercer seria una les Chancees comercial. I després tenim els perfils de la P29 que ja he comentat i després de les dues Saccharomyces cerevisiae que també es van utilitzar, que era una comercial i una aïllada de Vitis silvestris. Ja ho comentaré més endavant, però aquesta soca aïllada de Vitis silvestris també presentava unes característiques
molt bones en aquest sentit d'augmentar l'acidesa, ja que era capaç d'augmentar un gram per litre l'acidesa total en els vins finals. Llavors, teníem els patrons de cada una d'aquestes soques i el que fèiem era comparar a inici 72 hores, meitat i final de fermentació, si els perfils que ens sortien de cada una de les fermentacions corresponien als perfils dels nostres patrons. Els resultats obtinguts van ser els següents. El que vam observar és que en aquesta diapositiva es troben els resultats de les fermentacions fetes només o inoculades només amb les no saccharomyces, amb les chancees, i el que podem i només o si només amb les chancees o només amb la Saccharomyces cerevisiae, i el que podem observar és que en el cas de les que estaven inoculades amb les no saccharomyces, durant tota la fermentació, el perfil que trobàvem era l'adequat i el de la no saccharomyces. Mentre que en el cas de la fermentació que estava inoculada només amb la P29, al llarg de tota la fermentació només trobàvem perfils de la P29. En canvi, quan fèiem les fermentacions amb inoculació seqüencial, el que podíem observar era que en gairebé tots els casos, tant a 24 hores com a 72 hores, a l'inici de fermentació a les 72 hores, el perfil que trobàvem era el que corresponia a la no saccharomyces corresponent a cada condició, mentre que després a meitat i a final de fermentació ja el perfil que trobàvem era el de la P29. Exceptuant la fermentació que es va fer combinant la Chancea Thermotolerance comercial més P29 a les 72 hores, on fins al final de la fermentació, no, o sigui, a meitat de fermentació podíem seguir veient els perfils de la no saccharomyces, de la Chancea, i fins al final de fermentació no es va implantar la P29. Aquest resultat també podria explicar una mica el fet de que fins a arribar als 45 dies, que ja va ser quan vam donar per acabades les fermentacions, aquesta encara no hagués finalitzat. Bé, d'igual manera, vam fer els anàlisis dels vins finals i en aquest cas el que trobem és representat de color blau aquelles fermentacions que estaven inoculades només amb la Chancea Thermotolerance. En lila, inoculades només amb P29, en ocre, la inoculació seqüencial 24 hores i en groc la inoculació seqüencial amb 72 hores. Si ens anem a fixar primer que tot en els resultats obtinguts en els gràfics de color blau, que seria la inoculació sola amb la Chancea Thermotolerance, el que podem observar és que, òbviament, hi ha una disminució del grau alcohòlic, però com hem dit, la fermentació alcohòlica no va acabar. Ara bé, sí que podem observar un cert nivell alt de glicerol i, sobretot, cal destacar aquest augment d'àcid làctic, sobretot en les dues, les chancees thermotolerants aïllades de Vitis silvestris, i també aquest augment d'acidesa total, en comparació amb la resta. A més, destacar que quan es produeix la inoculació seqüencial, a les 24 hores no és tan evident, o no és evident, però a les 72 hores, i sobretot en aquest cas amb la Chancea Thermotolerance comercial, sí que es comença a intuir un increment tant de l'acidesa total com del glicerol i una reducció del grau alcohòlic en comparació amb aquelles condicions on només estan inoculada la P29. Recordar també que aquest estudi es va fer també a un volum relativament petit i que realment per poder assegurar i per poder veure que aquests resultats són reals, es va haver d'ampliar i augmentar els volums fins a escala de celler experimental. Que va ser el següent pas. El següent pas, amb les dues soques de la Chancea Thermotolerance aïllades de Vitis silvestris, es va augmentar fins a 9 quilos de pasta per lletera i la primera experiència que es va fer va ser amb xarel·lo. Vam utilitzar una metodologia pràcticament idèntica, amb la diferència que augmentàvem els volums i utilitzàvem les lleteres. Recalcar que en el cas del xarel·lo, la seva acidesa total inicial ja era elevada, de 6,2 grams litre, i en aquest cas, també com a Saccharomyces cerevisiae es va utilitzar la P29,
Ja no es van fer fermentacions utilitzant només la Chancea thermotolerans com a inòcul únic, sinó que ja es van fer les inoculacions seqüencials de les Chancea thermotolerans allà des de Vitis silvestris, més la comercial i una condició control que seria la soca inoculada només en P29. I amb els resultats obtinguts en les experiències anteriors, es va decidir que la inoculació seqüencial fos a les 72 hores. En aquest cas, la temperatura de la fermentació alcohòlica va ser de 15 graus i d'igual manera que l'experiència anterior es va dur a terme un seguiment de la densitat i els recomptes de població i estudis d'implantació a les 72, meitat i FIFA. En aquest cas, la cinètica de fermentació està representada com la pèrdua o la baixada de densitat en grams litre expressada al llarg del temps i el que podem observar és que en el cas de la condició inoculada només amb la P29, aquesta va acabar als 12-13 dies, molt més ràpid que en el cas de les inoculades seqüencialment, però que totes elles van acabar la fermentació alcohòlica. I entre les condicions inoculades seqüencialment no hi va haver gaires diferències, és més, en el cas de les aïllades de Vitis silvestris, les fermentacions van acabar uns dies abans. I aquí tenim representats els resultats dels paràmetres dels vins finals, on aquí sí que ja comencem a veure realment les diferències que aporta la inoculació seqüencial de la Chancea thermotolerans, on tenim les dues primeres barres de cada un dels gràfics representat, la Chancea thermotolerans inoculada seqüencialment amb la P29, la qual la Chancea estava aïllada de Vitis silvestris. La tercera columna era la inoculació seqüencial, però en aquest cas amb la Chancea thermotolerans comercial, i l'última, la de color groc, és la condició només amb inoculació de la P29. El que podem observar és, com ja s'havia descrit en la bibliografia, una disminució del grau alcohòlic que podia arribar fins a 0,7%. La més dràstica sí que va ser en la Chancea comercial, però en tots els casos es va veure una reducció d'aquest grau alcohòlic. En el cas del glicerol, en tots tres casos s'observava un augment del glicerol en comparació amb la P29. Una reducció de l'àcid acètic, en aquest cas de les dues les Chanceas aïllades de Vitis silvestris i sobretot el tret que ens interessava més era observar, veure què passava amb el contingut d'àcid làctic i el que s'observava és que en comparació amb la P29 aquest augmentava de forma significativa i sobretot en el cas de la soca 4M15 aquest augment d'àcid làctic era molt, molt evident. En el cas del pH no es van veure pràcticament diferències, però sí que en el cas de l'acidesa total van poder veure com de la condició inoculada en P29 a la Chancea comercial augmentava pràcticament un gram litre, però quan inoculàvem amb les nostres les Chanceas aïllades de Vitis silvestris, aquest augment encara era superior pràcticament de 2 grams litre en comparació amb la P29. Finalment, dels 20 resultants es va fer una anàlisi sensorial on va ser avaluada per nou tastadors, per nou catadors, i es van avaluar tant descriptors generals com descriptors aromàtics. Pel que fa als descriptors generals, podem observar que en groc està representat la valoració pels vins inoculats en P29, tot i que en la gran majoria dels casos, sobretot a l'entrada del gust, la intensitat del gust i el postgust, estava millor valorat els vins inoculats només en P29 que no pas els que estaven inoculats seqüencialment. Tot i que en aquest cas això es podria explicar perquè el que ens donaven a entendre, el que ens van dir, és que els trobaven molt àcids. Si recordeu, quan he explicat la composició del most, inicialment, aquest ja tenia una acidesa total inicial molt elevada que, sumant-li més acidesa,
va arribar un moment en què els tastadors ja els trobaven excessivament àcids. Però això ens dona a entendre que en anyades on el most no tingui una acidesa total tan elevada, aquest podria ser un recurs per poder fer que els vins finals siguin molt més frescos i tinguin, siguin molt més atractius a l'hora de consumir-los. A més, també es va fer un anàlisi dels descriptors aromàtics i, coincidint o concordant amb els resultats que ja he mencionat, podem veure que tots aquells que estaven inoculats seqüencialment amb l'Agencia Thermotolerance tendien més a descriptors tipus cítric, fruita tropical, mentre que els que estaven inoculats només amb la P29 tendien més a floral. I finalment, es va dur a terme el mateix tipus d'experiència, però en lloc d'utilitzar Xarel·lo, es va utilitzar Cabernet Sauvignon. En aquest cas, l'única diferència és que en lloc d'utilitzar la inoculació seqüencial a les 72 hores, volíem veure si incrementant una miqueta més aquest temps d'efecte on la Chancea thermotolerans es trobava sola dins de, en l'inici de la fermentació, podíem veure encara un efecte més dràstic en els vins finals. A més, en comptes d'utilitzar la P29, en aquest cas, si recordeu quan us he ensenyat els patrons d'implantació, es va utilitzar una Saccharomyces cerevisiae aïllada de Vitis silvestris, que si recordeu ja us he mencionat que ella per si sola és capaç d'augmentar un gram litre l'acidesa total dels vins finals. A més, es va també utilitzar una altra Saccharomyces cerevisiae, en aquest cas comercial, com a control per poder comparar realment si quan s'inoculava la Saccharomyces cerevisiae aïllada de Vitis silvestri realment es veia també aquest increment de l'acidesa total. En aquest cas, es va dur a terme igualment la fermentació 15 graus, el seguiment diari de pèrdua de pes, el control d'implantació i un cop finalitzada la fermentació alcohòlica es va procedir a realitzar la fermentació malolàctica. Podem observar resultats molt semblants als obtinguts amb Xarel·lo, on la cinètica fermentativa de tots els casos és similar, però en el cas de la Saccharomyces cerevisiae comercial aquesta fermentació alcohòlica va finalitzar molts dies abans, després d'uns 18 dies d'iniciar la fermentació, mentre que la fermentació inoculada amb Saccharomyces aïllada Vitis silvestris va acabar als 28 dies i les que estaven inoculades seqüencialment es van allargar una miqueta més. Tot i això, totes van acabar. Ara sí, destacar que en el cas de les inoculades seqüencialment amb 26F12 i amb 4M15, aquestes no van ser capaces d'acabar la fermentació malolàctica que es va realitzar després de la fermentació alcohòlica. Si recordeu, quan l'Anna ha comentat que els nivells d'àcid làctic tan elevats podien inhibir la fermentació malolàctica, és el que ens va passar en aquest cas. I ara, en la següent diapositiva, veurem amb més detall els resultats. Bé, aquí el que veiem igual és els resultats dels paràmetres dels vins finals i en aquest cas també es veu clarament una reducció del grau alcohòlic on les primeres dues columnes fan referència a la inoculació seqüencial amb les xancees aïllades de Vitis silvestris, la tercera columna, la comercial, i les últimes són només inoculades amb Saccharomyces. La de groc, Saccharomyces aïllada de Vitis silvestris, i la blava, una Saccharomyces comercial. El que observàvem era que les xancees termotolerants aïllades de Vitis silvestris, aquesta reducció del grau alcohòlic era el més marcat. A més, també observàvem un increment del glicerol, on ja s'observava només amb la Saccharomyces cerevisiae aïllades de Vitis silvestris, però encara era una miqueta més marcat, pràcticament un gram litre, en el cas de les xancees termotolerants. I ara aquí és on arriba el tret interessant, on veiem un increment molt clar del contingut d'àcid làctic, que aquest augment és major en les xancees termotolerants aïllades de Vitis silvestris en comparació amb aquelles comercials i que, òbviament, és major a les fermentacions inoculades només amb Saccharomyces. I
que podem veure que, en aquest cas, en les dues condicions o les dues fermentacions que estaven inoculades amb la Echinacea thermotollerans aïllada de Vitis silvestris, l'àcid màlic no es va poder transformar en làctic, per tant no es va, es va inhibir la fermentació malolàctica. També es veu una reducció clara del pH i un increment de l'acidesa total, on aquí corroboràvem els resultats que ja havíem tingut en experiències prèvies, on la soca de Saccharomyces cerevisiae aïllada de Vitis silvestris augmentava pràcticament un gram litre l'acidesa total dels vins finals i que quan produíem o realitzàvem la inoculació seqüencial, l'increment de l'acidesa total també es feia evident, sobretot en el cas de les dues, les Echinacea thermotollerans aïllades de Vitis silvestris, que pràcticament augmentaven fins a 3 grams litre l'acidesa total. I finalment es va dur a terme un anàlisi sensorial, d'igual forma que en el cas del xarel·lo, on es van avaluar tant els descriptors generals com els descriptors aromàtics. I en aquest cas, en totes les condicions avaluades, els catadors no van trobar una preferència clara, és a dir, tots els punts avaluats van presentar una homogeneïtat entre les diferents condicions o les diferents fermentacions. Ara bé, quan parlem dels descriptors aromàtics, vam trobar una gran heterogeneïtat, és a dir, per cadascuna de les fermentacions avaluades destacava un tret aromàtic. Per exemple, en el cas de la fermentació inoculada només amb Saccharomyces cerevisiae comercial, tendia o destacava els trets vegetals, mentre que, per exemple, en la inoculada amb Saccharomyces cerevisiae aïllada de Vitis silvestris tendia més a floral. I ja, com a conclusions, esmentar que l'ús de les soques de l'Echinacea thermotollerans són capaces de millorar l'acidesa i el pH dels vins de forma estable, intensificant la seva frescor. A més, s'observa un augment de la producció de l'àcid làctic en totes les soques de l'Echinacea thermotollerans i sobretot es fa més evident en aquelles dues que havíem aïllat de Vitis silvestris, la 4M15 i la 26F12. A més, els vins elaborats amb l'Echinacea thermotollerans van mostrar un lleuger augment en el contingut de glicerol respecte als vins fermentats només amb Saccharomyces cerevisiae. I pel que fa als anàlisis sensorials, tant de xarel·lo com de Cabernet Sauvignon, en el cas de xarel·lo, els catadors van destacar l'increment de l'acidesa dels vins amb l'Echinacea thermotollerans en comparació amb els vins fermentats només amb Saccharomyces cerevisiae. En canvi, en el cas de Cabernet Sauvignon, no es van observar diferències significatives pel que fa als descriptors generals, però a nivell d'aroma sí que es feia visible una certa variabilitat en els atributs destacats entre les diferents soques avaluades. Finalment, presentar unes possibles perspectives de futur un cop obtinguts aquests resultats. La primera de tot seria l'ús d'aquestes soques de l'Echinacea thermotollerans, ja que aquestes podrien utilitzar-se en l'elaboració de vins dolços per millorar aquest balanç entre dolç i acidesa, com per exemple en l'increment de la sensació de frescor en vins de gel. I finalment, l'ús de soques de l'Echinacea thermotollerans també podria ser una bona eina biotecnològica per aportar suficient acidesa en aquells vins base produïts en àrees càlides deficients en acidesa, millorant la qualitat dels vins escumosos resultants de la segona fermentació. En l'actualitat, estem realitzant unes experiències on es van inocular les Echinacea thermotollerans en segona fermentació i estem seguint el seu augment de pressió i, per tant, el seguiment d'aquesta fermentació. El que estem observant és que aquestes, per ara, estan sent capaces de començar com a mínim a l'inici aquesta segona fermentació. Per tant, volem esperar a veure els resultats finals, però sembla ser que també podria anar en aquest àmbit el resultat. I finalment, només me queda agraït perquè aquesta actuació forma part de l'activitat de la demostració que porta per títol la introducció de noves espècies de llevat per la millora de qualitat de vins en un escenari de canvi climàtic.
I aquest projecte doncs, va ser financiat pel Programa de Desenvolupament Rural de Catalunya i, per tant, agraït en el Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació i també al Fons Europeu de Desenvolupament Rural. Però no em vull oblidar tampoc d'agrair també la col·laboració de tots els tècnics de laboratori que ens ajuden a fer les analítiques dels vins finals, ja que realment són de gran ajuda. I ja per acabar, simplement agrair-vos a tots la vostra assistència i si teniu qualsevol dubte, ara a l'acabar aquesta presentació obrirem el xat de preguntes on nosaltres podrem anar llegint i responent les preguntes que tingueu. I si